I ara, com cada dia, acomiadem el nostre informatiu amb l'última hora de l'oratge, després d'un dia en el que el vent ha bufat amb força fins a 90 km per hora al nord de Castelló. Pareix que a partir de demà el vent amainà i tindrem dies de sol. Ens dona tota la informació Joan Carles Fortea a l'oratge. Nosaltres tornem demà amb més actualitat. Bona nit. Hola, bona nit. Anem a la informació detallada de la província de Castelló, la informació meteorològica i el que comentem en el titular. En les pròximes hores el que tenim és un final de tardor bàsicament dominat per l'oratge estable, per sol i també amb el vent que amainarà. Avui encara ha bufat amb ratxes molt fortes cap a l'extrem nord de Castelló. En punts de la tinença de Benifassà s'han arribat a superar els 90 km per hora. De fet, si veiem algunes de les ratxes màximes registrades, en les últimes hores han superat els 90, els 104 km ha arribat a Fredes, més de 80 a Catí, 72 a Sant Mateu, fins a 68 ha arribat a Xer, Vilafranca o Viver també ratxes per damunt de 50 km per hora. Les imatges i les fotografies del dia d'avui mostren aquesta bona visibilitat. Ahir veiem la lluna minvant a primeres hores del dia, fotografiada per Carmela Navarro des de Benicàssim. I com hem comentat també, les temperatures mínimes amb este vent han quedat a les comarques interiors al voltant dels 4-5 graus, 4 de mínima a Castelfort, Fredes, Vilafranca o Morella, al voltant de 5 graus, Segorbe o Villanova de Viver, 7 de mínima. Més valors de temperatures mínimes de la passada nit cap al litoral no han baixat dels 9-10 graus. Veiem com a Montanejos han tingut 9, Castelló, La Vall, Vila-real 10, Xerta ha tingut 12 de mínima o Benicarló 13 graus de mínima. Les imatges del satèl·lit es mostren que anem cap a l'estabilitat i observen que dels pocs núvols que hem vist al matí, així els tenim, encara són núvols mitjans i alts que van associats a aquest front que van comentar ahir, que s'està desplaçant cap a la zona nord del continent, però observen que el que ve al seu darrere, així tenim una gran zona sense nuvolositat destacable, és l'anticicló que s'acosta cap a nosaltres i que mantindrà l'oratge molt estable. Avui ja el que hem tingut són unes temperatures màximes més elevades que les d'ahir. Ha sigut notícia i el comentari diu, feia molt bon estar al migdia, 21 graus de màxim han tingut a la Vall, Segorbe o Xert, o també Vila-real, 20 de màxima a la Xana, d'Eneu hi havia cap a Orpesa, i veiem més valors de temperatures màximes, també valors al voltant dels 20 graus. Castelló, Montanejos, d'Eneu, Benicarló hi havia 18, Catí 17, a Portell de Morella han tingut 14 graus de màxima o a Morella 13 graus. La situació prevista per demà al migdia ens mostra aquest gran anticicló, així el veiem, l'anticicló de les Açores, que hem comentat estos dies serà el protagonista, s'acosta cap a nosaltres i ja a partir de demà tancarà aquesta entrada de vent de mestral que encara la tenim avui, per tant l'anticicló assegurarà un oratge molt estable, però amb la possible formació d'algun banc de boira a les zones fondes interiors de la província de Castelló. Demà, dia completament assolellat, encara al matí una miqueta de mestral fluix, però no serà tan fort com hem tingut en el dia d'avui. Demà el vent amaina, cap al sud bufarà del sud-oest. De vesprada, una situació molt pareguda del matí. Pràcticament no hi ha canvis pel que fa al mapa de símbols. Un mapa de símbols dominat pel cel completament ras i amb bona visibilitat. I si estan fent plans amb vista al cap de setmana cap a la província de Castelló, bons cap de setmana per excursions a l'aire lliure. En general, dissabte, diumenge, bàsicament sol, molta estabilitat i el vent molt fluix. Farà més fred de nit, però de dia les temperatures es mantindran molt agradables. Amb aquesta informació acabem. Que passen una molt bona nit.